Número 17. Com t'atreveixes a fer-me això? No te'n recordes que et vaig crear jo? Robot desgraciat, si no estaves programat per eliminar el teu amo. ドクター・ゲロは自ら作り出した人造人間17号によって殺された。だがドクター・ゲロが使っていたコンピューターは最強の人造人間を作り出すためそのまま作動し続けていた。Diabòlic doctor Gero, va trobar quants androides devia aconseguir crear en total aquell paio. L'ordinador que el doctor Gero havia utilitzat per crear els androides precedents ens va donar la vida pel mateix. Els pensaments de venjança que animaven el doctor Gero quan era viu els va transmetre a l'ordinador. Un ordinador al qual es pot transmetre l'odi? Pot existir una cosa així? Em sembla que haurem d'esperar una mica abans de passar l'acció. Oh! En Vegeta! Pare, ets tu? No et pensis que he vingut per ajudar-te. He vingut perquè sóc jo qui t'he d'eliminar i no cediré aquest privilegi a ningú, saps? No deixaré per uns vulgars robots una feina que és pròpia del príncep dels carrers. Un altre ser humà d'aquests que es ve a ficar la gola, venidor. Número 15! Encarrega't d'aquest xifle! Tots tres s'han transformat en superguerrers! Només sou uns robots d'estar per casa. Així has guanyat el número 14 i el número 15? Vull en cor penyit, quedeu-vos! Deixeu-me fer, que ja m'encarregaré d'aquest monstre!悟空、そしてピッコロも突撃するが合体13号には全く歯が立たない。L'he de guanyar jo, en Son Goku! だが彼らは諦めない。スーパーサイヤ人たちの視力を尽くした最後の戦いが始まる。悟空は元気玉を取り込むという奇跡の荒技で驚異の人造人間13号を撃破するのであった。Heu fet un combat extraordinari. Tots tres heu estat sensacionals.